El programa de més curs neix aproximadament l'any 2012, es comença a conceptualitzar, el 2013 es posa en marxa. És un programa que parla el que pretén és buscar una nova manera d'ensenyar i aprendre, fent servir tecnologies mòbils, tecnologies digitals, per poder acostar els docents i l'alumnat de Catalunya a totes aquestes noves pràctiques i noves tècniques, noves metodologies que us puguin ser útils a l'hora de millorar o de canviar la vostra manera de participar a l'aula. Sí, em diuen que tanqui l'enquesta. Tancada està. Molt bé. Així ens podem veure millor. Com a mínim podeu veure vosaltres a mi. Aquesta iniciativa ve a ser una iniciativa que es treballa conjuntament des de la Generalitat de Catalunya, a través del Board d'Ensenyament i també que és avui, bueno, que havia sigut la Secretaria de Telecomunicacions, amb l'Ajuntament de Barcelona i amb GSMA, que són els tres, diguem-ne, partners, les tres institucions que participen en crear aquest programa en la seva concepció i la seva creació. A dia d'avui el programa ha tingut una molt bona acollida, tenim bastanta participació d'escoles i de docents arreu de Catalunya i es basa en tres potes claus en les que treballem des del començament del programa, no? Una és encoratjar que es faci servir els dispositius mòbils en l'ensenyament, en l'educació, d'una manera adequada i d'una manera responsable. I sota aquesta iniciativa, que és la número 1, tenim diguem-ne, tres parts, que són el Mobile History Map, Mobile Learning Worlds i el Mobile for Schools. D'això anirem parlant una miqueta més endavant, per tant no hi entrarem en detall ara. Després una altra segona part, que és la de millorar les competències digitals, l'esperit emprenedor, també a través de dispositius mòbils i les tecnologies associades, però més en aquest enfoc de competencial, en el qual podem trobar temes com App Education, Student Awards, els Tech Camps o les novetats que tenim aquest any com l'Scratch Challenge, que també en parlarem més endavant. I la tercera part, que és la de construir una miqueta un entorn, un suport, un recolzament per tots els que participen en aquesta part, en aquesta gran casa que li diem M-Education, no? Que és l'ús de les tecnologies digitals en l'ensenyament per poder aportar-vos coses noves que us serveixin també com a recolzament en la docència i en aquest canvi metodològic i conceptual, no? I aquí tenim coses com el Toolbox, EduHack o altres iniciatives que també més endavant aniré fent una miqueta parlem molt per sobre. Com us comentava, hem tingut una molt bona acollida en aquests anys que venim fent el projecte. Algunes de les dades aquí són projeccions que s'han fet i encara no tenim les dades definitives per consolidar-les, però sí que podeu veure com a dada acumulativa de tots aquests anys que portem fent iniciatives i fent feina en aquest sector i en aquest camp de l'aprenentatge, haurem aconseguit impactar al voltant d'uns 80.000 nois i noies estudiants de Catalunya durant tots aquests anys de durada, no? I més important que això potser, inclús, és el nombre de docents que han anat participant, que han anat aprofitant aquestes metodologies, aquests coneixements, aquestes plataformes, bueno, tot el que hem pogut anar aportant des de les diferents institucions com a part del projecte, per poder també aprendre i millorar la docència i poder, en definitiva, ser més efectius de cara als nostres nois i noies, no? Són xifres, insisteixo, sobretot per mirar-les a l'engròs, però sí que són importants per veure que el programa ha tingut un creixement i una bona acollida, però que sobretot aquesta bona acollida, i això també ho farem bastant d'èmfasi al final, es deu a que tenim, ens interessa molt a la vostra opinió. És a dir, tenim molt en compte el que ens dieu, intentem fer servir aquesta opinió per millorar i per crear cada cop coses més interessants dins del programa i, per tant, us demano que, si us plau, sigueu molt actius tant en fer preguntes com en donar-nos la vostra valoració en les enquestes i tot el que fem per saber què és el que estem fent bé i què és el que estem fent malament. Entraré molt ràpidament en aquestes quatre pinzellades que hem fet d'iniciatives. Després veureu que tenim una taula amb totes les iniciatives al final que podreu entendre quines són i què heu de fer. La primera que volia parlar és App Education, que és l'assignatura que a dia d'avui està inserida bàsicament a tercer, quart d'ESO, batxillerat i cicles formatius. És una assignatura que té a veure amb la conceptualització d'una app mòbil, una app per un dispositiu mòbil, que es treballa a l'aula durant tot un curs, ve a substituir les assignatures, no, no substituir, ve a estar inserida dins les assignatures curriculars de tecnologia de quart d'ESO i altres assignatures que hi ha a tercer i a batxillerat i formatius, i té un recorregut tot un any. En aquest any, aquests nois i noies que participen han de constituir-se en grups de treball, que els diem empreses, i aquestes petites empreses han de crear una app, des de la conceptualització fins al model de negoci, fins a la programació i la creació d'un prototip. I participen en aquest desenvolupament d'aquesta app, finalment, els que volen i els que pensen que tenen interès, en un certamen de premis que convoquem a finals d'any, que també us explicaré exactament quan és, com veieu el calendari. A veure, em diuen que l'àudio es va perdent.
costarem una miqueta més per veure si hi ha algun problema d'àudio. Si algú més té un problema d'àudio, sisplau, comenteu-ho també perquè ho puguem intentar resoldre. I alguna persona em diu que no hi ha àudio. Crec que sí que n'hi ha. La majoria de gent crec que m'està sentint, però pot ser que... Veig aquí els comentaris de l'àudio, perfecte. Bé, si algú no té àudio, segurament és per la seva banda, perquè de les 100 i pico persones que hi ha connectades, sembla que la majoria sí que tenen àudio, 150 persones. Perfecte, moltes gràcies als comentaris. Doncs, us anava comentant que aquesta assignatura, de fet, ha derivat en que haguem desenvolupat també una altra part d'aquesta assignatura, que és la part d'Scratch, que també comentaré una miqueta més endavant, però és important que veieu també el funcionament. És una assignatura que parla no només de la part competencial i la part de com aquests nois i noies aprenen la part d'emprenedoria, la part de programació, la part de competències digitals, sinó també de com comuniquen, de com preparen tota la part, diguem-ne, coses que anteriorment no es tocaven massa en el centre, que era l'exposició pública, la creació d'uns materials perquè un jurat ens ho sigui capaç de validar, etcètera, etcètera. Per tant, tota aquesta feina que es fa i que els nois i noies fan desemboca en aquest certamen a finals de curs. Els guanyadors d'aquest certamen tenen la gran sort de poder assistir al Tech Camp. Tech Camp és la nostra versió d'un campament d'estiu tecnològic en el qual s'aprofundeix sobre el treball que s'ha fet en l'assignatura. Es treballa molt, segueix treballant el que s'ha fet, però també en entendre encara més què són aquests dispositius digitals que ens permeten, diguem-ne, obrir nous camps tecnològics, com es fan servir, com es programen. Toquem el tema Internet de les coses, que pensem que és una realitat molt important a dia d'avui, i aquests nois i noies es passen 9 dies inserits en aquest entorn tecnològic i lúdic on poden aprendre i participar i fer moltes coses noves. Unes altres iniciatives que trobem és el Mover History Map. Mover History Map és una plataforma i una app de geolocalització que permet fer servir els dispositius mòbils d'una manera molt transversal en diferents matèries, per tant, és aplicable a qualsevol matèria, perquè el que ens ajuda a fer molt History Map és localitzar punts d'interès al voltant de les nostres escoles o de les nostres comunitats que podem treballar en format projecte, en format col·laboratiu, ja sigui entre diferents grups d'alumnes, diferents aules, diferents cursos, diferents etapes educatives o inclús amb altres escoles, de fer projectes conjunts per geolocalitzar i documentar punts interessants, no? Aquest any ens vam associar també amb TV3, amb un programa que es diu Lloc dels Fets, per poder llançar també un repte al voltant d'aquest programa, en el qual es parlava de fets ocorreguts en llocs, fets misteriosos ocorreguts en llocs de Catalunya. I aquí també veureu que hi ha també molt treball que s'ha fet aquest any molt interessant, no? Per tant, una altra iniciativa molt que us pot fer servir, fer molt ús per anar a l'aula i per fer coses diferents del que fèieu anteriorment. El Toolbox és una plataforma bàsicament col·laborativa en la que docents valoren i treballen amb apps del sector educatiu, que poden ser aplicables al sector educatiu i que permeten també a aquests docents no només valorar i treballar amb aquestes apps i explicar-nos quines són les seves virtuts i en quins llocs apliquen, sinó que a més també permet compartir experiències de treball i d'aula que s'han fet amb aquestes apps i amb aquests dispositius electrònics. Per tant, és una eina molt útil que podeu consultar-la, sobretot de cara al començament del curs. També fem unes col·leccions en aquesta eina, en aquesta plataforma, que us permeten també veure quines apps poden ser molt bones per encetar el curs, per canviar alguna metodologia, per canviar alguna cosa que feu o per ajudar-vos a desenvolupar algunes de les coses que voleu desenvolupar i que potser teniu alguna dificultat que potser es pot solventar amb algun d'aquests productes, no? En aquesta plataforma veureu tots aquests tipus d'apps, si són de pagament, si no, on s'apliquen, quina valoració tenen, quins comentaris fan els altres docents, etcètera, etcètera. Per tant, us encoratgem també que feu una ullada, tot és d'ús lliure i podeu accedir, encara que no esteu registrats, a veure la feina que estan fent els altres docents. Després tenim alguna altra iniciativa interessant, com els Mobile Learning Awards o el Changing Education Together, que de fet succeeixen el mateix dia normalment, que són, el Mobile Learning Awards és un certamen que convoquem per premiar escoles i docents innovadors en el camp de les competències digitals i en altres àrees, que bueno, es convocarà més endavant, en el calendari ho veureu, i podeu fer les vostres aportacions i nosaltres convoquem un jurat i seleccionem uns guanyadors per premiar-los en aquesta jornada. Aquesta jornada Changing Education Together també és una jornada en la que convoquem a directors de centres escolars per vindre i participar en unes xerrades i un seminari i compartir idees sobre què és l'evolució de l'educació i què és l'evolució de l'escola en l'entorn aquest de la transformació digital. Aquí realment tenim participació de moltes persones diferents i portem alguns ponents interessants que pensem que poden aportar alguna idea interessant a tot aquest diàleg.
per cert, comentar que el Changing Grid Theory i els Mobile New World succeeixen dins del Mobile World Congress al voltant del febrer. L'EduHack, que és la iniciativa que vam llançar fa ara ja un any i mig, i que ha sigut molt exitosa, és una, bàsicament una, un esforç col·laboratiu i co-creatiu en el que docents de diferents centres, diferents àrees i diferents competències es reuneixen per crear noves maneres de fer l'educació, l'ensenyament dins l'aula, tant en propostes didàctiques com en altres tipus de propostes que poden ser útils per compartir amb la comunitat. A l'EduHack és un... tenim moltíssima demanda, de fet estem ja bastant saturats de demanda per la propera edició, que com veureu començarà al novembre, però a partir del setembre es podrà començar a fer el registre i el que sí que us encoratgem molt a fer-ho perquè s'omplen les places i és una iniciativa on vosaltres podreu realment aprendre com crear noves metodologies, noves coses que us serviran per poder canviar la vostra manera d'actuar, de treballar o inclús desenvolupar projectes que sempre heu desenvolupat i que potser no havíeu pogut, ja fora per temps o per coneixements o per ajuda que necessitàveu d'altres persones. Segueixo endavant. Sí, perdona. Molt bé. Ja se'ns acaba el temps. Hem afegit també aquest any el Scratch Challenge. Bàsicament això ens ve una miqueta de la part de P-Education, que vam veure que aquest tipus de materials funcionava molt bé a secundària i vam decidir que per primària també volíem desenvolupar alguna cosa. Hem començat a treballar amb Scratch i hem llançat una sèrie de mòduls que podreu també descarregar i fer servir dins les últimes etapes de primària per desenvolupar una miqueta tota aquesta part de coneixement de programació i de competències digitals en els nanos d'aquesta part última del cicle primària. Són uns mòduls molt interessants, anirem afegint també al llarg del temps, però trobareu que tots aquests mòduls poden servir també per fer canvis o inclús desenvolupar coses més interessants. I també sigueu conscients que aquestes feines també es premien dins els Student Awards que fem a finals d'any. Ara sí, el calendari. Bàsicament, penseu que tota aquesta informació us la passarem, aquestes diapositives i totes aquestes informacions les tindreu també descarregable, de fet us ho farem arribar. Penseu que aquest calendari també és una miqueta, té algunes coses que poden canviar una mica en funció del temps i com vagi, però és perquè us feu una idea d'on estem, i quines coses volem encetar i quan. Al setembre comença el curs escolar i, per tant, comença P-Education, es comença la inscripció de EduHack i es fa el preregistre del IOMO, una cosa que potser no us he comentat. El IOMO és un festival que s'organitza dins del marc també del Mobile World Congress, un festival de promoció de les ciències, les tecnologies i les matemàtiques i enginyeria. I es arribarà molta més informació això, perquè ja us ho farem arribar properament, però sapigueu que al setembre es comença el registre i s'omple molt ràpid. L'octubre, la convocatòria dels premis, que succeiran a finals de juny, com veieu també en el calendari, en general de tots els convocarem aquí, i el novembre tindrem l'EduHack. El gener comença la formació a les famílies, que no ho hem parlat massa perquè és més un tema que es fa per les AMPAs i per tant no és tant per al vostre àmbit, però sí que podeu parlar amb les vostres AMPAs si els interessa i poden demanar més informació i també podem explicar-los una miqueta com funciona. Al febrer, que tenim tota la part del Mobile World Congress, en la qual fem el Changing Education Together, la cerimònia dels Mobile Learning Awards, i el juny ens anem cap als Student Awards i el juliol al Tech Camp, que és on estem ara, de fet, que llancem el Tech Camp el 22 de juliol amb la participació de noies que han sigut guanyadors dels Student Awards. Aquí us faig una gràfica molt ràpida, més o menys tot el que he parlat. Estan totes les iniciatives llistades, o gairebé totes, i un enllaç on podeu clicar, us portarà un formulari on podeu demanar més informació de qualsevol d'elles. Aquest formulari després, un cop l'ompliu, si us interessa, us farem arribar informació, us posem en contacte perquè tingueu tota la informació sobre la iniciativa que demaneu o el que vulgueu fer. També podeu, evidentment, buscar més informació tant a la web de MSchools, de Mobile Capital, o la de MSchools d'XTech, que les dues estan llistades al final de la documentació. I en tot el que rebreu també tindreu tota aquesta informació. Molt bé, doncs fins aquí va la part meva ràpida i intentant ser breu i concís. Sé que hi ha molta informació que evidentment no en tindreu prou amb el que heu vist, però ara tenim tota una sèrie de preguntes que podríem poder-vos contestar i també experts del Departament d'Ensenyament en tota aquesta àrea tecnològica
i de competències digitals i, bueno, i de fet de l'àrea TAC, que és justament de l'àrea on venen ells, també ens ajudaran a resoldre preguntes, dubtes que tingueu o donar més informació sobre qualsevol d'aquestes iniciatives que les coses hem estat comentant. Per tant, si us sembla, hem dit que començaríem amb tu, Roser. Molt bé, doncs jo dono pas a la Roser Gussó, que es posarà aquí on estava jo i us atendrà les vostres preguntes. I moltes gràcies a tots per participar. Hola, bona tarda. Estic aquí per respondre a les preguntes que necessiteu sobre App Education, de secundària i la nova iniciativa de l'Scratch Challenge. Aleshores, van sortir moltes preguntes, si em permeteu aniré responent a les que pugui, les que no ens les guardarem i us oferim. En Jaume Morgades, per exemple, pregunta si és obligatori fer tot el curs d'App Education, si es pot combinar amb un altre projecte, evidentment que sí. Penseu que App Education el que teniu és un curs de Moodle, que el que podeu fer és baixar-vos-el, instal·lar-ho en el vostre Moodle i un cop el tingueu vosaltres, adapteu i feu el que necessiteu, en el sentit de segons l'alumnat que tingueu, segons el temps que pugueu dedicar. O sigui que no és obligatori fer tot el curs, el que sí que heu de tenir en compte és que si voleu participar en els Student Awards es demana uns materials concrets i que són el resultat de treballar durant el curs amb el Moodle d'App Education. El mòdul d'Scratch, pregunta el Ricard, d'on es pot descarregar. Si aneu a la pàgina d'Xtec, a la pròpia portada de l'Xtec, veureu que ara en aquests moments hi ha una imatge nova que diu nova iniciativa Scratch Challenge. Si cliqueu a sobre d'aquella icona, veureu que podeu anar directament a l'espai on hi ha tots els materials, la guia docent, el fitxer per descarregar i col·locar en el vostre nodes. El que sí que heu de tenir en compte és que Scratch, el Scratch Challenge està col·locat en una plataforma nodes i el que sí que podeu fer és descarregar-vos, que ja veureu que ja està un link directe de descàrrega de fitxer per poder-vos instal·lar en el vostre nodes de centre, a la pàgina web nodes de centre, per poder treballar i modificar de la mateixa manera que podeu fer-ho amb el model d'App Education. El Marc Güell diu, l'Scratch Challenge només està pensat per alumnes de primària o també és apte pels alumnes de primer d'ESO? També per als alumnes de primer i segon d'ESO. Quan entreu veureu que us ho recomanem fermament, que és material que podeu fer servir per cicle superior de primària, però també per primer i segon d'ESO. Depèn de quin és el projecte del vostre centre, depèn dels vostres alumnes, si ja tenen una experiència de primària, si no la tenen, ho podeu fer perfectament, no hi ha cap tipus de problema. Per rebre la informació us la farem rebre per estar us la farem arribar per estar en aquesta xerrada, ja tenim nota dels vostres correus i sense cap problema. Què més? Alguna cosa més de... MSCools ofereix acompanyament amb experts? Sí, la resposta és sí. Hi ha una plataforma d'experts que pot recolzar-vos. Aquesta plataforma està pensada directament per App Education. Estem fent tota la valoració perquè aquests experts també puguin intervenir a primària, però estem acabant de pensar o analitzar de quina manera els experts intervindran a primària perquè pugueu demanar-ho. La possibilitat d'integració en Google Classroom, Francesc Pruneda, no. En aquests moments no. Des del departament totes les iniciatives les treballem amb Moodle i ara en aquest cas amb Nodes, que és WordPress. En principi no s'està pensada la possibilitat d'integrar-ho amb Google Classroom directament. És possible fer-ho cicle mitjà de primària també, exactament el mateix, sí. No hi ha cap tipus de problema. Això depèn del vostre projecte de centre. I totes les altres preguntes que vagin sortint sobre el tema de Scratch Challenge o App Education les contestarem per escrit perquè hem d'anar passant a les altres iniciatives i si queda un momentet al final i potser continuaríem, però ara donem pas al projecte de Toolbox amb el Ricard. Gràcies. Hola, bona tarda. Coses que veig que han sortit sobre Toolbox, que no vull dir que... Una és la pregunta si es poden fer col·leccions. Aleshores,
les col·leccions es fan des de la gestió del portal, d'acord? És a dir, nosaltres el que anem fent és publicant col·leccions que o bé sota demanda, és a dir, escolta, estaria bé fer una col·lecció sobre narrativa digital o sobre realitat augmentada, doncs generem una col·lecció que la posem a disposició del públic, de vosaltres. Les col·leccions es poden buscar tant amb Android com amb iOS o amb Chromebook, però depèn una mica del sistema. Trieu el sistema i us sortiran les aplicacions que van amb el vostre sistema operatiu. En qualsevol cas, no les podeu crear vosaltres. El que podeu fer és remenar, triar i remenar les que hi ha, i si veieu que aniria bé tenir una col·lecció d'algun tipus que no hi és, doncs simplement ho podeu demanar i és una cosa que es pot fer ràpid. Entesos? Aleshores, paral·lelament, el que sí que és important saber és que, malgrat les col·leccions sí que són coses fetes des del management, des de la gestió, l'usuari el que sí que pot fer, l'usuari registrat, és a dir, una de les coses que sí que és cert que cal estar registrat és el que diré, que és fer llistes. És a dir, com deia abans l'Albert, i penso que és igual important, és a dir, l'usuari que no està registrat o que no es vol registrar, us encoratgem a entrar a Toolbox, a remenar les aplicacions que veieu, a veure les que us poden ser útils. Penseu que tota el que és la dicotomia de les coses que explica és molt útil perquè posem els punts febles, els punts forts, es fa un etiquetatge per competències, per àrees, per etapes. Amb el motor de cerca podeu arribar a afinar fins a trobar les aplicacions que s'adiuen amb allò que necessiteu vosaltres, entesos? De la mateixa manera, també les experiències, igual. Vull dir, tot això podeu accedir sense estar registrats, d'acord? Podeu buscar experiències per l'àrea, per l'etapa que us interessi. Si us registreu, el que us proporciona, que jo penso que és igual d'útil o més, i us parlo des de l'experiència no de gestor, sinó també d'usuari, és la possibilitat que us creeu les vostres llistes, les vostres capsetes. És a dir, que si una persona visita, entra a Toolbox i està registrat, és a dir, que fa el login, entra, aquesta persona el que pot fer és dir, vaig a fer-me una llista amb les aplicacions que m'anirien bé per treballar al Nadal a primària, d'acord? I es fa la llisteta. Aplicacions pel Nadal, o aplicacions de realitat augmentada, o aplicacions per anglès, per treballar la competència auditiva o per parlar de tot el que és la part d'oral o la part de parla. Tu pots crear una llista que tu fas a mida i allà tu vas col·locant tant aplicacions com experiències que tu penses que poden ser útils. Aleshores, tu quan entres al teu perfil, te'n vas a les meves llistes i tens allà les aplicacions que has triat sense haver de buscar-les. Entesos? Aquesta és la part més útil d'estar registrat. Evidentment, no cal que us digui que una altra part útil, ja no sol per vosaltres, sinó per tot el col·lectiu, és que una persona registrada, el que pot fer, i us encoratgem a que ho feu, és que avalueu aplicacions. És a dir, que si ja esteu treballant en dispositius mòbils a l'aula, està molt bé que també aquelles aplicacions que utilitzeu i que us funcionen, doncs que si ja estan avaluades a Toolbox, doncs feu la vostra valoració també, és a dir, feu la vostra avaluació, i si no, que introduïu la valoració vosaltres. En aquest sentit, és una cosa de give and take, és a dir, vosaltres podeu rebre molt de Toolbox, però també us encoratgem a que vosaltres aporteu, d'acord? Si hi ha alguna cosa més, doncs, com deia el Roser, ja us farem contestació, però en principi, a part d'això que he vist aquí, no veig res més. D'acord? Doncs, molt bon estiu i molts ànims, val? Vinga. Hola, sóc el Félix i intentaré respondre les preguntes que heu anat formulant relacionades al Mobile History Map. L'Albert ja us ha fet una mica el pla global del que representa aquest programa per desenvolupar continguts o per georreferenciar continguts que tingueu al prop del vostre propi centre dins d'un mapa. Però no és l'única, diguem, aquí ja vendria a ser una mica com la pastenaga que d'alguna manera col·loquem al davant dels nanos perquè realment tinguin l'atractiu de poder treballar coses que són molt més competencials. En aquest sentit, l'Alicia preguntava si es podia treballar la llengua anglesa en el Mobile History Map. Indiscutiblement és una de les finalitats que té aquesta aplicació. Atès que avui per avui doncs, existeix la possibilitat de col·locar quatre llengües, el català, el castellà, l'anglès i l'aranès, i l'objectiu precisament és que pugui ser un espai en el qual els professors aprofitin
l'interès que puguin tenir els nanos en georreferenciar elements del seu propi territori per poder-lo expressar en un format que sigui fàcil i entendible per qualsevol ciutadà proper que vulgui utilitzar la plataforma. També havien preguntat si, no recordo exactament qui havia estat la persona, preguntaven si estava lligat o es podia treballar al marge del programa de la TV3 que està emetent durant aquest trimestre. Sí, la plataforma està oberta a ser treballada al llarg de tot el curs, el que no és els concursos en principi estan tancats, però qualsevol usuari pot obrir qualsevol usuari que sigui professor, centre educatiu o CRP pot obrir un espai, un escenari en el qual vagin introduint informació als seus propis alumnes i entre els objectes que aquest escenari permet, fins al moment eren bàsicament aportacions en les seves imatges, els vídeos i els textos en anglès i en castellà i en català, però en aquesta nova modalitat doncs, el proper curs obrirà uns nous objectes que s'han experimentat en dos escenaris aquest curs, que serien l'objecte de llocs i l'objecte de... preguntes. La idea és això, facilitar la possibilitat de que a través del lloc doncs, els nanos doncs, puguin aprendre i a la vegada doncs, aprofitin l'oportunitat per mostrar elements importants del seu propi territori a la resta d'usuaris. Preguntaven també si per quina edat està pensada el Mobile History Map. Està obert per a qualsevol persona que pugui entrar en l'aplicació, per tant, de fet, hem tingut aportacions de nanos de primària, de segon d'ESO, i podia ser també per a persones adultes, és a dir, que no hi ha un espai. Són només persones que vulguin projectar elements patrimonials propers i que els vulguin donar a conèixer a la ciutadania. De fet, una de les coses que considerem nosaltres que és interessant és que pot ser un bon espai per crear escenaris que des de bon començament del curs el professorat doncs, pugui planificar al llarg de tot el curs una recollida d'informació sobre un mateix mapa amb la idea de donar a conèixer no només elements aïllats, sinó elements que entre tots ells tinguin alguna cosa a veure en comú. Es poden referenciar elements no històrics? Indiscutiblement. De fet, el curs passat, en el concurs que es va obrir, la idea era que afloressin no només elements que fossin referències històriques i arquitectòniques, sinó també que fossin elements més vivencials. La idea és que poguessin aflorar entrevistes amb persones, imatges que corresponen a diverses evolucions del territori, bé siguin de caràcter històric, arquitectònic o bé sigui de caràcter natural. Podem representar espais naturals? Pregunta el Ricard. Doncs sí, indiscutiblement es poden representar i la idea seria que hi haguessin alguns escenaris que d'alguna manera anessin representant doncs, les captures que els alumnes estiguessin fent sobre parcs naturals, sobre els parcs de la pròpia ciutat, sobre la geolocalització de diversos elements naturals del seu propi, la seva pròpia localitat, etc. I el Ricard em passava abans una nota dient que es poden fer caceres del tresor, que d'alguna manera poden ser molt interessants per poder treballar temes relacionats amb l'anglès. Hi ha altres preguntes que bueno, no, ja les respondré com la resta dels meus companys a través del web o a través d'un correu i passo ara a deixar-li l'espai al Pitu que us explicarà coses relacionades amb l'EduHack. Gràcies. Hola, bona tarda. A mi em toca explicar-vos coses que farem a l'EduHack. He vist que la Laura Bertrons ja feia una pregunta avançada al temps.
vull dir que abans de que em toqués a mi ja la feta, que és com s'organitzaran els equips de l'EduHack per temes o per territori. Bé, com sabeu, l'EduHack és un, bueno, com sabeu, o com ha explicat una mica abans l'Albert, és una jornada que no és una jornada, s'ha convertit en un procés que dura dos cursos escolars, un curs per crear la proposta didàctica i un altre curs per implementar-la. Això s'organitzarà per territoris, en una primera part. Hi ha quatre seus. Aquestes quatre seus són Girona, Lleida, Tarragona i Barcelona. Podreu triar a quina seu preferiu per proximitat, sobretot per participar. I després es podran organitzar per temes. En aquest cas seran els objectius del mil·lenni, que són 17. Llavors veurem a veure com encaixem això amb el que abans dèiem clústers, com els organitzarem. De fet, com deia l'Albert abans, s'ha acabat la preinscripció. Es va finalitzar al principis de juny i han aparegut, o ens heu aportat, les persones que s'hi han preinscrit, unes 90, són moltes, 90 propostes que ara estem fent l'anàlisi perquè al mes de setembre, quan hi hagi la inscripció, us pugueu inscriure una de les propostes que sortiran. Hi ha un repositori de les experiències de l'EduHack a disposició dels professors? Efectivament. Trobareu al Toolbox totes les experiències que hi van haver a la jornada, que van aparèixer a la jornada, i en l'espai Nodes que teniu enllaçat en aquesta presentació, és un espai Nodes EduHack, en aquí hi haurà les finalistes. Finalistes vull dir aquelles que, a més d'haver-se refinat, també s'han pilotat en centre i, per tant, més que propostes, ja algunes són experiències realitzades en algun centre, no un, sinó en alguns casos a més d'un centre, perquè s'han agafat centres de control que han fet sense l'experiència haver dissenyat la proposta i han aplicat i han pilotat aquesta proposta. A EduHack es podrà inscriure tothom que s'ha preinscrit, es podrà inscriure tothom que s'ha preinscrit, però encara queden algunes places per gent que no s'ha preinscrit. Nosaltres estem pensant en unes 900 persones repartides en les quatre seus i tenim unes 700 i escaig ja preinscrites, però la inscripció s'hi haurà d'inscriure tothom. No hi ha possibilitats d'inscriure a l'EduHack, sí que n'hi ha, tenim moltes possibilitats encara a partir del mes de setembre, que ja us anunciarem quan comença la inscripció, llavors us podreu inscriure a la carrera, perquè com ha dit l'Albert, estan molt sol·licitades les places. De fet, en el Mobile World Congress vam fer una jornada a la tarda per explicar i presentar l'EduHack de la segona edició del proper curs i vam tenir un ple, o sigui, més que un ple. Hi va haver gent que no va poder entrar perquè hi va haver molta demanda. Bé, jo crec que em toca ja finalitzar. Si hi ha més preguntes de l'EduHack, ens les feu arribar i us les respondrem. Recordeu que l'EduHack és una activitat de cocreació molt interessant, basada en el design thinking, i els profes que hi han participat a la primera edició s'ho van passar molt bé, i vam disfrutar i vam aprendre molt, que això és molt important. Us avisarem quan comenci l'inscripció. Sí, gràcies. Reprenc un moment només perquè han sortit diverses preguntes en referència a l'Scratch i al tema nodes. Anem a veure, en el nodes que hem preparat de programació i robòtica tenim tots els materials de l'Scratch Challenge. Els podeu fer servir directament, no hi ha cap obligació ni necessitat de descarregar-se res per poder treballar. Directament és una pàgina web on teniu el mòdul 1, que està estructurat en 12 sessions d'una hora cadascuna, el mòdul 2 amb 12 sessions d'una hora cadascuna i amb aquesta adreça els alumnes poden seguir el curs perfectament i vosaltres podeu veure la guia docent, ho podeu veure tot. No hi ha cap tipus de necessitat de descarregar-se nodes. Per tant, si no teniu nodes perquè heu decidit que no és una web, un tipus de web que voleu, o perquè una escola concertada doncs no ho té, pel que sigui, no passa res, simplement aneu a aquella adreça i allà teniu tot el material, cap problema. I respecte de App Education, teniu a la pàgina web d'Alexandria, xtech.cat, teniu allà tot el Moodle que podeu visualitzar-lo i des d'allà us el podeu descarregar i carregar en el vostre Moodle.
que voleu treballar-ho directament amb la visualització de Moodle, tampoc hi ha cap problema. L'únic que passa és que a Alexandria el que tindreu serà el Moodle, que no teniu els alumnes per poder treballar dintre, etc., però teniu els materials totalment disponibles. Última pregunta, diu, és important que els alumnes facin les fitxes abans que treballar els mòduls? Bueno, no sé, aquesta pregunta ara, Jordi, no sé si la poguessis aclarir, ja te la contestaríem perquè no acabem d'entendre què vol dir. L'adreça per trobar el que expliquem de Scratch. Aneu a la pàgina Xtech. A Xtech veureu que en la pàgina principal teniu una icona específica que posa Nova iniciativa de MSCools. Clicant allà, a l'Scratch, veureu que aneu directament a l'adreça del projecte Nodes específic d'Scratch. D'acord? Molt bé, doncs deixem aquí i les altres preguntes que vagin sorgint ja les anirem contestant per correu. Moltes gràcies. Molt bé, doncs moltes gràcies als companys, gràcies a vosaltres també per estar aquí tota aquesta estona escoltant i gràcies per les vostres preguntes, algunes molt interessants, no hem pogut contestar totes, com hem dit les repassarem i les enviarem per correu. També us enviarem tots els materials que heu vist avui amb els enllaços pertinents. Us arribarà ara quan desconnectem una sèrie de preguntes que, si us plau, contesteu i feu-nos els comentaris que creieu adients també perquè ens arribin i puguem millorar tant aquesta sessió d'avui com la informació que us fem arribar com el programa en general. Per tant, moltíssimes gràcies a tots, gràcies per participar, animeu-vos a MSCools que podeu inventar i crear el que vulgueu amb totes les eines, plataformes que puguem a la vostra disposició. Sorpreneu-nos, feu coses noves, feu coses diferents i segur que ens ho passem tots molt bé. Gràcies i fins aviat.